Som comunitat educativa. Som la coordinadora d'AMPAs i AFAs de les escoles públiques de Sant Cugat. Som famílies que treballem colze a colze amb els nostres mestres, gràcies a la confiança que ens han fet la gent de les nostres escoles. Fa dies que sentim i veiem als mitjans de comunicació declaracions d'alguns col·lectius, associacions o partits polítics que denuncien que les escoles públiques s'adoctrina els nostres fills i filles i que a les aules es fomenta l'odi a Espanya. Rebutgem frontalment aquestes declaracions. No tenim fins ara cap motiu per pensar que els nostres fills i filles estiguin sent adoctrinats, ni animats a odiar res ni a ningú. De cap de les maneres, al contrari. A l'escola que coneixem hi ha una colla immensa de professionals que treballen decididament des d'uns valors i per uns valors tan inqüestionables com el respecte, la tolerància i la pau. A l'escola pública s'hi ensenya a estimar el nostre entorn més proper i el món sencer. I es fa decididament per contribuir a fer créixer generacions més crítiques, que, més enllà de les opcions polítiques de cadascú, siguin capaces de posar-se d'acord des de les diferències i des de la pluralitat. Perquè la diversitat és un bé per a tothom, i perquè aquesta és l'única forma d'apostar sense vacil·lacions per la cohesió social, més enllà de les opcions de cadascú. L'escola pública treballa decididament per la igualtat d'oportunitats i per la cohesió social. Des d'aquí, per tant, la coordinadora d'AMPAs i AFAs de Sant Cugat donem el nostre suport més decidit a l'escola pública de la nostra ciutat i, per extensió, a la de tot Catalunya, perquè segueixi ferma la seva tasca diària i constant de contribuir a fer persones lliures, crítiques i persones que siguin capaces cada dia de fer un món millor,